En lugar de usar un PowerPoint, vamos a usar este PowerPointless presentación, que es un rollo. Mira, y vamos a hablar del Midcat. ¿Pero qué es el Midcat? Bueno, a veces se llama el STEP, pero es una pieza clave de la nueva infraestructura gasística y energética de Europa. ¿No, Alfonso? Sí, sí. Muy bien, pues, página 2. Pues el Midcat es esto, es un tubo metálico que una gente quiere llenar con un gas explosivo y esconder abajo de Cataluña. Sí, es un gasoducto que está previsto para hacer este tramo, para ir desde Ostalari hacia Francia. Y ya hay un tramo que ya está construido. En 2005 ya construyeron un trozo de este gasoducto, aunque nunca se ha usado por nada, más que romper un ancho de 40 metros por un bosque muy bonito. Y este sería conectar el red de España con el red de Francia, que sea conectar el red del norte de África con el red del centro de Europa. Entonces esto es un gasoducto relativamente pequeño, pero es muy estratégico. Para cruzar los Pirineos es aquí o en el País Vasco, y bueno, suerte con un gasoducto ahí. Entonces, si lo logramos a parar aquí, puede tener un impacto muy grande. Y este también sería conectar con otro gasoducto previsto para construir, subir todo Francia, más como centros de compresión, otros puertos, no sé qué. Bueno, mucha cosa. Es un problema. Y para ver, para hacer el zoom, aquí tenemos Europa. Y este, el gasoducto Midcat, es parte de más que 93 nuevos proyectos de infraestructuras de gas que están planeados, propuestos para Europa. 93 nuevas infraestructuras de gas propuestas para Europa. Y los 93 son solo los que van, están propuestos a recibir fondos públicos. O sea, nuestro dinero para construir todo un nuevo red de energía de combustibles fósiles. Es una locura, ¿no? Es una auténtica locura. Y este es parte de... Hay un gasoducto que hay una lucha ya en Italia, porque hay el TAP que viene 3.000 kilómetros y ahora está llegando a Italia y la gente ahí están luchando contra esto. Y hay otro, el Garci, que sería cruzar toda esta línea, pues hay todos estos, hay más puertos en Irlanda, en Suiza y todo. Toda esta infraestructura para que usamos más gas, a la vez que la consumción de gas en Europa está bajando. Entonces es poco curioso gastar cientos de miles de millones de euros de dinero público para construir 93 más proyectos de gas cuando no hay, cuando está bajando el consumo. Y todo esto en el contexto de Europa está diciendo, mira, pues hemos visto que no está muy bien ser adicto al gas de Rusia, entonces están buscando otros regímenes y dictadores para ser adicto a su gas, como Azerbaiyán, Argelia y el famoso Trump de Estados Unidos, que está empujando el fracking a tope. Y como había mencionado, este trozo es muy estratégico, porque, a ver, esto sería dejar que los gasoductos que ya existen desde Argelia hacia España conecten directamente con el centro de Europa. Y en Argelia no hay tanto gas accesible de manera convencional, entonces más y más la gente, hay presión para que hacen el fracking. Y el fracking, si no sabes, es una manera a inyectar un cóctel desconocido de químicos para literalmente romper la tierra para que el gas sube. Pero esto encima del acuífero, abajo de la Sahara, estamos hablando de agua. Para la gente que depende de esto para vivir en un desierto. Y el fracking usa cantidades tremendas de agua y a la vez contamina los acuíferos. Sí, no es un problema, bueno, pequeño, ¿no? Y otra locura, para que sepáis, también hay un plan para hacer un gasoducto en el mar desde Nigeria hasta Marruecos. Bueno, auténtico locuro. Pero no solo el tema de destrucción local del agua, también tiene que ver con esta burbuja
que nos llamamos la atmósfera, que nos rodea todo y es tan bonito, a veces azul, a veces gris, cambia de color, es fantástico. ¿Por qué el gas natural, y esto es importante entender, el gas natural es casi puro metano, que es un combustible fósil y un gas invernadero? Entonces tenemos cantidades enormes de un gas invernadero abajo del suelo y estamos dejando que escapa. Y cuando llega a la atmósfera, durante que está ahí, es 100 veces más potente que el CO2. Es un gas con un impacto súper fuerte climático justo al momento en que tenemos que estar haciendo todo lo posible para bajar los niveles de carbono en la atmósfera. Entonces, Alfonso, no entiendo por qué harían algo que puede poner en riesgo nuestra burbuja. No lo sé, inconsciente. Pero tiene que ver con otra burbuja, que es una burbuja de capital. Que la economía global, si yo encuentro petróleo, gas, lo que sea, al momento que lo encuentro lo puedo poner en el mercado, pues suben las inversiones. Entonces hay 80, si queremos mantener una vida sana, como lo conocemos en este planeta, 80% de los combustibles fósiles que ya están descubiertos tienen que quedar en el suelo. Entonces hay una cantidad enorme de la economía que está basada en esta burbuja de carbón. Y si peta esta burbuja, pues ya todas las grandes empresas de combustibles fósiles, pues igual petan también, pues igual el capitalismo, pues no sabemos. Pero, y la confianza en petróleo y carbón está bajando. La gente ve que, mira, en 50 años no vamos a estar quemando carbón, puede ser. Entonces están vendiendo el gas como el combustible fósil limpio, bonito, pues tú ves los anuncios, están por todas partes y no, pues es limpio, verde, mira los colores. Y lo están llamando un puente hacia una transición energética. No podemos ir directamente a los renovables, tenemos que pasar por otro combustible fósil, que es un amigo de los renovables. Pero no es un, como puedes ver claramente aquí, no es un buen puente. Pero es un puente a un desastre climático. Entonces la pregunta es esto: si vamos a gastar cientos de miles de millones de euros de dinero pública para gestionar una infraestructura europea grande, para toda nueva infraestructura energética, ¿por qué no construimos un verdadero puente? Como este bonito arco catalán. donde la gente está en control de su energía porque lo gestionan ellos, donde está en las manos de la gente, donde vivimos un poco más de manera sana, digamos. Bueno, entonces invito a todos y todas a decir conmigo: Stop Midcat. Stop Midcat. Más fuerte: Stop Midcat. Stop Midcat. Ni aquí ni en York. Ni aquí, ni en York. Muy bien, ya está. Vale, puc explicar una mica de números i també per explicar-vos la narrativa que hi ha darrere del gas. No demoraré més de 10 minuts, no? Però sí que és veritat que, com explicava aquest perfecte PowerPoint analògic, no? Hi ha una aposta molt clara europea i fins i tot global per construir una narrativa darrere del gas i impulsar-lo. Es diu que és el combustible de transició i hi ha un consens dels discursos internacionals d'anomenar-lo així, d'aquesta manera, el combustible de transició, i això té unes implicacions molt clares. Si féssim una anàlisi així molt ràpid de l'estat dels altres, en qüestió narrativa, dels altres combustibles fòssils, podríem dir que el carbó ja s'associa a quelcom brut, a quelcom molt antic, no? Està com passat de moda, per tant és una cosa que a poc a poc hem de deixar i hem d'abandonar. Malgrat això, la Unió Europea segueix consumint carbó i el que ha fet és externalitzar aquesta activitat carbonera a altres països, per exemple, augmentant les importacions des de Colòmbia o des de Sud-àfrica. És a dir, s'ha externalitzat l'activitat, s'ha subcontractat l'activitat i amb això també s'han externalitzat tots els impactes associats. Després tenim el petroli, no? El petroli, que també està molt imaginari a tothom, que té una geopolítica complicada, que ha provocat guerres, no? Que hi ha sang darrere del petroli, i hi ha hagut accidents molt sonats, no?
doncs, Prestige, el Deep Horizon, és clar, no? que el petroli també el bruta. I tot i que té aquesta imatge de que és un combustible que dona potència, doncs es veu que cap al futur no és el combustible desitjat. Si parléssim, per exemple, de les nuclears, doncs el mateix, no? És un combustible nuclear que dona por. Doncs, totes les accidents que hi ha hagut, a Tim Iceland, Vandellós, Fukushima, Chernobyl, doncs és una cosa que espanta i també és quelcom que sembla evident que l'opinió pública en té una opinió negativa. En canvi, el gas, doncs el gas és un combustible doncs, molt discret, no? Circula pel subsol, és transparent, fa olor a gas, però perquè li afegeixen un odoritzant, però realment, de manera natural, no fa ni olor. I això embranca molt bé, sincronitza molt bé amb aquesta idea de combustible de transició, combustible net, combustible verd, sí? I a més se li associa una característica que no tenen els altres combustibles, que té la capacitat de fer amics. És a dir, és un hidrocarbur que té capacitat de fer amics. Fa amics amb les renovables, és amic de les renovables, perquè la intermitència, la generació d'energia de les renovables pot ser substituïda o pot ser subsanada per el gas, per la producció amb gas, i també és amic de quina altra cosa? I del clima. Sí. Era amic del clima, per què? Perquè la seva combustió té moltes menys emissions que els altres combustibles fòssils. El que no s'afegeix és totes les emissions que té en la cadena de subministrament des de l'extracció fins al moment en què es consumeix, que és el que comentàvem abans amb el PowerPoint d'en Kevin, és aquestes emissions de metà, aquest metà que en els seus 20 primers anys doncs, té una potencialitat climàtica de 86 o de 100 vegades més gran que el CO2. Per tant, s'ha de considerar l'impacte climàtic del gas no només en la seva combustió, sinó des de l'extracció. Aquesta seria una mica la idea que hi ha, o sigui, crítica, però també el discurs que li dona suport al gas. I per altra banda, una altra també sincronia molt forta que es dona a nivell global és l'impuls de les grans infraestructures. És a dir, després de la crisi econòmica financera del 2007-2008, hi ha també un consens internacional en els grans espais de debat internacional sobre que les infraestructures seran una manera de sortir de la crisi. És a dir, anem a construir grans infraestructures que donaran feina, que generaran creixement, i això doncs, ho podeu trobar doncs, els papers del Fons Monetari Internacional, a la Comissió Europea. Llavors es comencen a endegar grans plans de construcció d'infraestructures. I amb el gas, això, com us deia, sincronitza molt bé perquè les infraestructures de gas són infraestructures molt cares, són molt intensives en capital. I per tant, promoure infraestructures de gas té darrere tota aquesta esfera que nosaltres mostràvem amb un euro, no? De tot el capital econòmic i financer, les grans empreses, però també els grans fons d'inversió que es beneficien de l'impuls de les grans infraestructures gasístiques. Ah, llavors, a la Unió Europea això ha calat molt fort que el combustible gas, el combustible de transició, ha calat molt fort el tema de promoure les grans infraestructures gasístiques i ha calat tan fort que, per exemple, el diner públic doncs, ajuda a que aquestes infraestructures es promouin. De les moltes que hi ha proposades, destacar, com dèiem també en el paper, el Southern Gas Corridor, el corredor meridional del gas, que el que fa és, o el que pretén és portar el gas des de l'Azerbaijan fins a Itàlia. No? És un gasoducte d'uns 3.500 quilòmetres, bueno, encara s'ha de conèixer el seu traçat final, però uns 3.500 quilòmetres, un pressupost d'uns 42.000 milions d'euros, de 42.000 a 45.000 milions d'euros, per tant és una infraestructura caríssima que el que vol és importar gas des dels reservoris de l'Azerbaijan per això, per evitar aquesta idea de que hem de diversificar el gas rus, és a dir, la forta dependència europea del gas rus el que provoca és un problema geopolític, no?, amb Rússia i per tant la manera d'evitar el poder de la Rússia de Putin en el sector del gas és trobar nous nínxols gasístics, en aquest cas Azerbaijan. I Azerbaijan, no saben els que m'han sentit la xerrada, però s'hauran sentit 50.000 vegades, però l'Azerbaijan és un règim autoritari des de l'any 91, des de la caiguda de la URSS, governa la mateixa família, la família Aliyev, el pare, Heydar Aliyev, quan va morir el fill, Ilham Aliyev. Són coneguts internacionalment per als seus casos de corrupció, nosaltres dèiem així, com
broma, no? Que és una família com la família Pujol, però del Caspi. I aquests, a part d'això, són repressors, és a dir, tenien una llista de més de 100 presos polítics a l'any 2012. Quan nosaltres vam anar a visitar els companys que ja reclamaven una democràcia real a l'Azerbaijan, doncs molts d'ells, de fet 4, van ser empresonats 6 mesos després amb condemnes llargues de 7 anys i mig, 8 anys i mig, i per sort doncs, han estat alliberats, però bueno, el més important aquí destacar és que no entendre només la infraestructura com allò que ens portarà metres cúbics de gas, sinó aquest intercanvi d'euros, gas, no? Euros que van cap a Europa, però, gas que va cap a Europa, i euros que van cap a les butxaques d'aquests règims autoritaris. Aquest és un cas paradigmàtic de l'absurd de la promoció d'aquestes noves infraestructures gasístiques que es poden rebutjar des de moltes dimensions, no només de les drets humans, sinó també, com deia en Kevin, amb un consum decreixent a la Unió Europea de gas que encara es promoguin més gasoductes inútils i innecessaris. De trencaclosques, no? Aquesta peça de puzzle, que és el MidCat, que és aquest trosset, que és un trosset curt, però té una significació geopolítica, geoestratègica molt important, perquè connectar les xarxes de Catalunya i de l'Estat amb les xarxes franceses vol dir poder portar més gas de les del nord d'Àfrica, no? Des dels reservoris d'Assis Romel al centre d'Algèria, i per tant intensificar aquestes relacions ja existents amb el nord d'Àfrica. I aquesta peça és important per tenir més capacitat d'intercanvi entre Nord-Àfrica i Europa. Això, aquest és l'argument geopolític, perquè amb els arguments geopolítics és com un conte, és a dir, un te'n piquen un conte, després te'n piquen un altre. Per posar-vos un exemple, si es construeix tota aquesta infraestructura gasística per dir que no depenguem tant del gas rus, i a la vegada Alemanya, que és el centre d'Europa, no només per la seva posició geogràfica, sinó per la seva capacitat d'influència política, doncs projecta un gasoducte d'interconnexió directa des d'Alemanya fins a Rússia, bueno, a més, de Rússia fins a Alemanya, per poder-se nodrir de gas directament sense cap problema de la Rússia de Putin, perquè té una capacitat molt gran d'emmagatzematge i per convertir-se en un distribuïdor, redistribuïdor de gas en el centre d'Europa. És a dir, que els euros aquí també estan a sobre de la taula. Els arguments geopolítics moltes vegades cauen quan la capacitat de negoci els depassa. I també fa poquet, potser va veure per les notícies, que es va inaugurar una planta de liquefacció, bueno, de fet una planta d'exportació de gas a Yamal, a la Sibèria russa. Bueno, Putin va fer allà també tot un espectacle. Doncs Gas Natural Fenosa li comprarà gas a la Rússia de Putin. És a dir, una altra vegada l'argument geopolític que és tan important diversificar el gas rus, doncs bueno, se'l passen per l'art català quan els interessa. I bé, ja està, jo en qüestió d'arguments jo crec que ja he tocat una miqueta tot i tornem a la d'una forma més creativa i divertida. I res, gràcies per escoltar. Hay preguntas por alguien que tiene la respuesta. Una pregunta. El tema d'Argèlia, bueno, ho has anomenat, pots ampliar una mica més què fa gas natural allà i el tema dels gasoductes que hi ha que van per l'estrecho Gibraltar, de qui són, no sé, una mica així més. Vale. Sí, bueno, gas natural com a comercialitzadora, igual que Iberdrola, estan allà comprant gas per importar-lo cap a l'estat espanyol. Llavors hi ha dos gasoductes de connexió amb Algèria, un que va directament des d'Algèria a Almeria, que és el Lesgas, que va ser construït l'any 2007, si no m'equivoco, i l'altre que és un que creua, o sigui, que va des de Assis Romel també, que és la zona d'extracció d'Algèria, creua el Marroc i passa per l'estret de Gibraltar, que va ser construït l'any 97. L'estat espanyol està important al voltant de, o sigui, del seu consum de gas, al voltant del 50-60% ve d'Algèria, per tant és ben important. I a més, potser el més destacable de tot és que ara farà 2 o 3 anys va haver una revolta popular molt forta contra l'avenç de la frontera extractiva dels combustibles no convencionals a Algèria, perquè aquell reservori d'aigua que mostràvem amb el PowerPoint estava amenaçat per això, no? Per el fracking. És a dir, l'empresa francesa Total va proposar extracció no convencional a Algèria quan el seu país, el fracking, està prohibit. Però
curiosament, clar, proposava el Terri. Llavors els companys, els terbers d'allà van dir, bueno, a veure, nosaltres ja hem passat l'època del colonialisme, ara no ens vingueu amb el neocolonialisme energètic i tampoc veniu a fer proves de les coses que no podeu fer al vostre territori. És a dir, hi ha una tensió molt forta entre això, amb aquests plans de diversificar i no importar tant de gas, intensificar les relacions amb el nord d'Àfrica, perquè els reservoris de gas, en aquest cas d'Algèria, són limitats i de fet hi ha alguns que ja estan en decreixement. I per tant, si estem parlant d'extracció en la propera dècada, de seguida es posa sobre la taula l'extracció de combustibles no convencionals, és a dir, l'utilització del fracking. I això allà està molt relacionat amb una tensió molt forta de relacions dels territoris del nord amb el sud. ¿Otras preguntas? Y ya dije, sí tiene respuesta. Es que no solo sé esto. ¿Aquesta superinfraestructura, en aquest cas Midland o la que sigui a Europa, el finançament que dius que és públic, és un percentatge? És... I ens ha aprovat a totes les territoris per les quals passa? És a dir, clar, si és públic, entenc que ha d'haver-hi una aprovació per aquest, i aquests recursos seran molts. És que sorprèn que tinguem diners per invertir amb una infraestructura tan gran i saps números a Catalunya? Sí. Has respost alguna cosa de les preguntes, com estàs argumentant. S'habiliten fons per finançar part de les infraestructures. El que es fa és es financia part de les infraestructures per atraure inversors per finançar tota la infraestructura. És a dir, per exemple, es va habilitar un fons que es diu Connecting Euro Facilities, que està dotat amb 5.800 milions d'euros per finançar els projectes d'aquest tipus, aquest tipus de gasoductes i també les línies de molt alta tensió. Són, aquests gasoductes, molts d'ells tenen una categoria que són projectes d'interès comú, és a dir, no són projectes qualsevol, és a dir, que la Unió Europea decideix, bueno, la Unió Europea és més difícil, més complicat la presa de decisions sobre aquest, sobre si són projectes d'interès comú o no, però bueno, els PIC, coincideix amb el pai d'avui, els projectes d'interès comú, no tenen res a veure, però els PIC és una categoria amb la que es dota aquest tipus d'infraestructures que poden rebre diner públic i també facilitats en els processos administratius, el qual sempre fa bastant de por. Però no es financien totalment, només és una part. I en el que però això, aquesta part sí que és de diner públic. I després també intervenen amb sistemes més complexos bancs públics europeus, com el Banc Europeu d'Inversions, el Banc Europeu de Reconstrucció i Desenvolupament, utilitzen instruments financers per captar inversors de tot tipus. Pots trobar JP Morgan, Morgan Stanley, pots trobar els australians aquests, ara me n'arribaran. És igual, tots els fons d'infraestructures que tenen la moda estan interessats en aquest tipus d'infraestructures. És a dir, que l'esfera financera, i aquí avui no he tingut molt de temps de parlar-ne, però és que l'esfera financera té una influència tan forta que al final acaben determinant què es fa i què no es fa, perquè si no hi ha els calés no es fa i el que els interessa fer a més són coses molt grosses. Per tant, el que està passant és que l'únic que tiren endavant són els grans projectes, les grans infraestructures. Les petites costa moltíssim que els inversors hi arribin. I pel que deies dels traçats i aquestes coses, bueno, és... Ara estem apretant fort en el tema de que hi hagi més informació pública sobre, per exemple, el Midcat, l'Estep, que és la part, diguéssim, francesa, bueno, també és la part d'interconnexió, però l'altre dia vam estar a Perpinyà i hi havia una presentació pública del promotor, diguéssim, del promotor francès, hòstia, tenia uns 250 pàgines explicant absolutament tot el projecte. Aquí, en agraç, nada. Sabem que hi ha una línia pintada en vermell, però no sabem per on te passa el gasoducte. Sabem que el del projecte anterior, que era el gasoducte Martorell-Figueres, es va acabar l'any 2012, com explicava en Carina abans, es va construir una part i sabem que hi ha un recorregut. Però ara en aquesta nova part no sabem ben bé com ha passat. En Agas vam demanar una reunió, de fet ens va demanar reunir-nos amb nosaltres, quan dic nosaltres, dic Observatori del Deute, però també Plataforma Resposta al Midcat a Girona, sí, que ens volien donar informació, no sé què, i després al final van denegar la reunió perquè deien que no tenien la capacitat, però se la comportava, no sé què, no ho deien. O sigui, ara estem encara en un moment bastant previ, així ho sentim, no?, de la construcció d'aquest gasoducte, perquè això s'ha accelerat molt ràpid. I hi ha dades de la construcció? Sí, a veure, si entres a la pàgina de la Unió Europea, on hi ha tot el mapa aquest, no?, que sortia en el PowerPoint analògic,
van posant dates. El 2020 ha d'estar construït, ara ja és el 2022. Però no hi ha res concret. No hi ha res concret que nosaltres sapiguem de l'opinió pública. No sé si l'empresa té els seus plans. Tu vols afegir alguna cosa? Es que sí, y en esto también estamos pensando, por eso estamos organizando, porque vemos que es mucho más fácil parar infraestructuras cuanto antes mejor. Y mirando lo que pasó con el primer tramo y con el mar, pues la idea es que tenemos que ir movilizando ya para que estamos preparados. Y en el territorio, pues están empezando un proceso de dar charlas informativas en los pueblos que pueden ser afectados, donde pensamos que va a ir la ruta, para que los pueblos están informados y pueden hacer mociones en contra de qué pasa. Y hace 3 semanas, Girona se declaró en contra del proyecto, que es muy bueno, pero no pasa por Girona, pero cerca, y estamos pensando igual que Barcelona podría posicionar en contra también. Y sí, y sobre todo que la gente se ve afectado, están informados para el mínimo. I... Avui per avui, què tenim a la part per poder ajudar? Fes-nos prodivagants tots i aquí... No, perquè ja m'ho van preguntar una vegada, no?, amb el tema de què fem, no?, amb les cuines de casa van amb gas, no?, i ara que les accions que van amb... Bé, com a tot, les transicions s'han de plantejar amb un horitzó de temps, no? Aquí el que estem parlant, sobretot, és de... No és que ara estem... No és que també ho fem, que es critica el consum de gas, sinó que el que s'està proposant és una cosa que vagi molt més enllà. És a dir, que s'està proposant que hi hagi molt més gas, que sigui molt més gas, molt més present el gas, per exemple, en l'electricitat, en la producció d'electricitat. I això ho critiquem obertament, perquè si hem d'emprendre una transició que ens ha de portar un futur proper de baix en emissions o alta en producció de renovables, els diners que són limitats, la bossa de diners que són limitats, no utilitzem per fer més tubos, no utilitzem per fer més renovables o més mesures d'eficiència energètica o de creixement energètic, crec que en aquest ordre, no? De creixement energètic, eficiència i renovables. O sigui, aquesta és la política que s'ha de fer, no aquesta altra, però clar, aquesta altra, com us deia abans, està connectada amb uns actors molt concrets, que són els que han controlat el model energètic històricament. Llavors, a nivell domèstic, el tema d'anar prenent consciència sobre això és molt important. Després hi ha petites mesures com canviar-se de l'oligopoli elèctric a les cooperatives energètiques d'energia verda, consum d'energia, i al consum diari intentar utilitzar el mínim possible el gas. També plantejar-se que en un clima mediterrani, durant un temps, hi ha una promoció molt forta de les calderes de gas i de la calefacció, hi ha una promoció comercial molt forta sobre això, amb uns pisos ben aïllats, que també es podria parlar de la bombolla immobiliària, de com es construïen els pisos. És a dir, que mesures d'eficiència energètica abans de posar parxes com, per exemple, les calefaccions en el clima mediterrani. Com diguin els de Burgos, està bé, però jo què sé, aquí, els hiverns, tot i que aquests dies fa fred, no són tan rigorosos.